Bé, a nivell personal encara un repte engrescat i amb il·lusió, a pesar de que molta gent diu que no és el millor moment per entrar a la ràdio. Bueno, jo això ho deixo al marge, de que sigui, jo penso que per acceptar un repte així sempre és un bon moment per acceptar-lo, no? Sempre estàs a temps de dir que no, un cop hi ets a dins. Però estic molt il·lusionat, molta il·lusió i moltes ganes d'il·lusionar a la gent, tant a treballadors com a col·laboradors, aportant idees noves i potser una frescura que la ràdio no ha tingut en aquests últims temps, ja que últimament els directors que m'han precedit s'identifiquen més en branques concretes de la ràdio, en la part tècnica o en la part d'informatius, i jo vull encarar-ho més amb una direcció més global, engrescant tant a tècnics com a responsables informatius com a col·laboradors. Vull acostar la gent jove a la ràdio i vull que els col·laboradors se sentin identificats amb el que estem fent o amb el que farem o intentaré que fem.